Torna el contingut de cine, torna a tocar ser un friki per internet i avui us vinc a portar les millors pel·lícules que he vist aquest estiu. Comencem per una de casa, Carla Simón, amb Romeria, peliculón. Es lia una per voler demanar una beca que no us imagineu, però òbviament va molt més enllà tot això. Es fiquem dins d'una família desestructurada totalment i es parla sobretot del SIDA i de com es vivia als anys 80, sobretot el jovent. Recomanadíssima. Una mica piti, això sí que s'ha de dir, però bueno, Carla Simón fa aquestes coses i molt bé, la veritat. Seguim amb Her, de Spike Jonze, per mi, si m'ho demaneu, una de les millors actuacions de Joaquin Phoenix que ha fet mai. S'ha de dir que la pel·lícula és de 2014, però tracta un tema que en el seu moment semblava molt llunyà, però vista a ple 2025, amb com ha avançat la IA i tot, possiblement pot passar demà això ja. És com una fusió de OnlyFans amb ChatGPT super rara. Ara dona una bona reflexió sobre com molta gent no sap gestionar les seves emocions i moltes vegades l'acaba cagant per culpa d'això. A més, té una direcció de fotografia... Aquesta van en pack, són dues pel·lícules, Mad Max de George Miller, dos pel·lículones increïbles, un càsting de 10, clans, guerres, aliances, lluites pels recursos, posem en la pell d'en Max i de la Furiosa, que són els dos principals en la primera pel·lícula, en la segona, que és la prequel, ens centrem només en la història de la Furiosa i per mi una de les millors actuacions també de la Anya Taylor-Joy. Seguint amb la Anya Taylor-Joy, ja que hi som, una de les altres que us recomano és Last Night in Soho, dirigida per Edgar Wright. És un pedardo com una casa, vull dir, es fuma un maquelele acollonant. Ara, la història és superinteressant, una noia jove que vol ser dissenyadora i se'n va a Londres, comença somiant paranoies d'una pava dels anys 60 que la comencen a prostituir. El càsting increïble, visualment supermaco tot. Vull fer abans de res una menció honorífica al Rei León, me l'he tornat a mirar després de potser 12 anys i segueix sent un pel·liculón. Tindré els collons de dir-vos, de fet, que té un dels millors inicis de pel·lícula de la història del cinema. I me la pela. Anem acabant i la següent és The Prestige, El Prestigio, el truco final, Christopher Nolan. Bàsicament, dos mags que eren col·legues acabaran lluitant per aviam qui té el millor truc de màgia. El típic d'en Nolan, doncs, de plot twist per tot arreu, no t'esperes mai res. I acabem amb 28 anys després, el que pensàvem que seria el final d'una trilogia històrica, però que no, que obrirà un nou món a partir d'ara, que té pinta que serà espectacular. Vaig veure abans de l'estiu les dues primeres, però aquesta última li ha donat una volta total a aquest tema dels infectats. Part de la pel·li sí que es dedica a això, acció, suspens, infectats per tot arreu, però l'altre té un missatge molt profund i que se'n surt molt de la línia que tenien aquestes pel·lícules. Parla sobretot molt de la relació fill-mare, mare-fill i de com es desenvolupa tota aquesta relació dins d'un ambient també postapocalíptic, amb tot d'infectats i coses rares. Que de fet estan molt xatats ara i n'hi ha un que carda un penardo que no té cap mena de sentit. I ja està, si tinc alguna recomanació me la deixeu per aquí on polles estigui això i si no us en podeu anar a tomar pel cul. I si la teniu, també podeu anar a tomar pel cul. Vinga, espavileu!